Nosaltres continuem així en prop de tu, ja sabeu que així pues, tenim connexions en directe, tenim reportatges, tenim de tot. I també m'agradaria dir-vos pues, coses que passen en les nostres poblacions. Per exemple, està en Guadassuar la campanya del Quilo, que l'Església, junta als festes de Sant Vicent Màrtir 2020, posen en marxa una campanya del Quilo. Després n'hi ha una altra notícia també, que acaben de donar, que han donat avui, que és que els festers de Sant Vicent, sabeu que sempre en agost fan aquesta ruta que eixen des de l'església de Guadassuar fins a la catedral de València i van caminant a peu, aquesta romeria. No? Pues este any no es fa, es farà el pròxim 6 d'octubre del 2020 i el que es farà serà una ruta per València, caminant, però una ruta per València. No s'anirà des de l'església de Guadassuar cap a València caminant a peu. Si no, és que me diu el director, això cansa mucho. Pues sí, jo no sé si ho aguantaria, ni que estan molt ben preparat per a fer la caminata així, hi ha xiquets, hi ha de tot, normal, pues este any no es fa, fa moltíssima calor, els festes de Sant Vicent 2020 han decidit, van pels camps i tot, sí senyor. És que el director m'ho està dient perquè ja n'has gravat més d'una, eh? Ah, però ell diu que hi pot en tot, hi pot en tot. Ai, que llàstima, senyor director, no se t'escolte, no se t'escolte. Estaríem així fent, estaria fent jo un súper, no? Un súper, testos. Que té lloc el dia, en la temporada... Ah, pues mira, en la temporada següent, ja que està, recordem que prop de tu descansa el mes d'agost, el 31 de juliol, però en setembre tornarem. Així és que en la temporada següent, pues a lo millor tenim súper. Bueno, súper no, este no serà súper, este serà director. Te la poses, diu que se ficarà la veu, no pronuncie perquè no m'eix bé el nom. Dark Vader. Ja veig. I jo soy tu padre. Soy tu padre. Bueno, pues el que estem dient. Quedaria un poc raro perquè és més jove que jo, director. Que raro, això sí que seria notícia. És jovenet, té les primeres orelletes. Pues això, que aquest agost no hi haurà ruta, se passa el 6 d'octubre i serà la ruta per Sant Vicent per València. Se caminarà per dins, per els carrers de València. Pues dit això, ja ho he ficat un poquet en antecedents del que passa. Esta nit n'hi ha sopar en el Musafes a les 9:30 una gala dels pensionistes. Si no és gala, jo m'ho he inventat perquè ells se mereixen una gala i més, a les 9:30 de la nit. I després, en el Perelló, crec que també n'hi ha coses esta nit, però no sols això, que n'hi ha més coses en més poblacions perquè estem en festes i no se para, no se para. Després, recordem que tenim per anar comentant avui en les nostres xarxes socials, que aneu deixant els comentaris, i nosaltres posarem aquests comentaris al final del programa. Després, recordem que nosaltres tenim ara de seguida a Melanie García. Ella és campiona de gimnàsia rítmica a nivell nacional i a nivell de la Comunitat Valenciana. Ella inclús ha estat treballant en la gimnàsia rítmica en companyia de la gran Almudena Cid, que a més tenim les proves i ho comprovareu. També. Ella és violinista i té tan sols 12 anys, però tot això des que tenia 7 anyets. Ella és violinista, toca d'allò més bé el violí, però sens dubte el que li ha donat, el que la va fer un poc més coneguda va ser el guanyar la Voz Kids. Però esta setmana comunicaren que tornaven a fer Eurovisió Júnior. Recordem que va ser Maria Isabel en Antes Muerta que Sencilla el primer any que va anar i va guanyar, el segon any va anar Antonio José, que ara també és molt reconegut, els altres dos anys no me'n recorde, crec que el tercer any, feren tres, pues han decidit Espanya, Televisió Espanyola ha decidit que este any hi haurà Eurovisió Júnior i la candidata se feia ahir, no, despús ahir, se feia públic qui era la candidata o el candidat per a representar a Espanya en aquest certamen que tindrà lloc el 24 de novembre i que no té res que empezar a els majors. Serà en Polònia este any i en directe ella se va enterar, ella sempre ha dit i sempre quan he parlat amb ella o quan ha donat una entrevista sempre ha dit que la seva il·lusió, de fet l'última vegada que estigui així va dir que la seva il·lusió era representar a Espanya en Eurovisió i és el que ella diu,
Mai se sap el que pot passar, demà i se poden complir els teus somnis. Pues en directe, davant de tota Espanya, per totes les xarxes socials, sí, per tot, comunicaven que la que representaria a Eurovision Junior era una xiqueta de 12 anys valenciana i que era Melanie García. Així és que nosaltres avui parlarem, per supost, de la gimnàsia rítmica, que era del que anàvem a parlar. Li donarem l'enhorabona, li donarem totes les nostres forces, perquè estic seguríssima que este any passarà com l'any de Maria Isabel en Antes que muerta que sencilla, que ens emportarem el primer premi en Espanya amb aquest bozarrón, no? que té aquest veu. Tinc un mosquit per així que m'està rodant, que si me veig fer aixina és perquè me passa pels nassos, està burlant de mi, a mi el mosquit, això no tenia per a on. És veritat, no ho veieu vosaltres? Vosaltres des de casa no ho veieu, però el mosquit està per si. Bueno, ens anem ara ja a fer aquesta connexió en directe que està esperant CBA. Per a donar-nos, està en València i parlarem de la mobilitat en Gretzi. Així és que ve a Carrascosa endavant. Ui, aquesta hora pel carrer Xàtiva de València han passat ja 1.770 usuaris de bici, usuaris de patinets elèctrics. Aquest és un dels panells instal·lats arreu de tota València per tal de fer un recompte total del dia, un recompte total de l'any i un recompte total ara fins des de 2017. Anem a parlar en l'impulsor d'aquest panell. Anem a parlar en Giuseppe Gretzi. Benvingut. Bon dia, com esteu? Pues així estem, fent el recompte que no para de pujar. No, la veritat que estem 5 minuts així i ja s'ha anat incrementant en desenes, en desenes. És el que està passant des de que obrirem l'anell ciclista, que va començar a funcionar el 3 de març de 2017, fa dos anys i mig, i la veritat que és un èxit continuat. Començarem en 2.000 usuaris en aquest moment i ja estem a prop dels 6.000 cada dia. I de fet ho podem comprovar així en aquest panell, que ens ajuda també a fer la pedagogia, la tasca necessària de que se veja que és bo i és fàcil anar en bici, anar en patinet per la ciutat de València. Ens contaves en la prèvia, Giuseppe, que des que l'anell ciclista que envolta tota València s'ha posat en marxa, s'ha incrementat moltíssim l'ús de la bicicleta, el que convertís a València en una ciutat més sostenible, una ciutat amb més contaminació, en definitiva, tots són millores. Sí, bueno, és també una ciutat pionera en tot l'arc mediterrani. Segons dades i estadístiques que tenim, de totes les ciutats mediterrànies, València ara mateix és la ciutat on més s'utilitza els carrers bici, en bicicleta, també en patinet. I això ha estat gràcies al fet que no sols hem fet carrers bici desconnectats entre si, el que hem fet és una verdadera xarxa interconnectada, segura, bidireccional, que fa de manera que des de qualsevol punt de la ciutat, pràcticament, un pot anar a un lloc o un altre de manera segura en tota aquesta xarxa. I de fet fa que tot el món, de totes les edats, en totes les condicions, en la bici que tinga, en els patinets, en les cadires de rodes, per exemple, que han millorat la vida de les persones amb mobilitat reduïda. Crec que has dit una paraula clau, la seguretat, no? Que a més d'incrementar la sostenibilitat de la ciutat, s'ha incrementat la seguretat de les persones que utilitzen les bicicletes, els patinets elèctrics, que ara poden anar pel carrer bici, no tenen que anar per les voreres, els peatons també estan més segurs. Sí. I a més hem fet una tasca molt, molt precisa, molt mirada, de senyalització dels carrils bici, dels encreuaments, per exemple, perquè crearem una senyal aposta de preferència ciclista en els encreuaments entre ciclistes i vehicles motoritzats, i després una tasca de senyalització molt important, que a més se pot veure així, per a que els ciclistes i els patinadors, quan van al carril bici i s'estan creuant en un pas de vianants, han de respectar els vianants, que tenen la prioritat. Perquè el primer, l'espai públic, és de les persones que caminen. En els carrils bici els hem baixat les bicicletes i els patinets de les voreres i quan estan en el carril bici pues, han de respectar els vianants. Quants panells com aquest n'hi ha en tota València ara? Això és únic, perquè és un que hem implantat fa uns dies, al igual que existeix en tot el món. Tenim exemples d'aquests panells des de Copenhaguen a Buenos Aires, a Portland, a París. En Espanya també tenien ja, la veritat, nosaltres arribem un poquet últims, però encara que apleguem últims ja estem establint ja un nou criteri d'utilitzar la bici. Això és únic perquè és un panell que té molta més informació. Després hem posat uns panells xicotets on estem informant en aquest punt quantes bicis passen. I en tindrem nou en encreuaments molt assenyalats, entre
entre altres, el Pont de Fusta, en la zona del Clínic, per exemple, algunes altres de la ciutat, i això serveix també per a que totes les bicicletes, totes patinets compten a la nostra ciutat. Suposo que ara, a més, més important, estem ara en una època en la que València pues, està en el més alt del turisme i, clar, els turistes moltes voltes preferixen, no?, les bicicletes. Sí, moure's. En els últims anys hem presenciat una explosió de l'ús de la bicicleta i el creixement, per exemple, de moltíssimes botigues de lloguer on ja tenen la possibilitat els turistes que venen ací de poder llogar una bicicleta i ara també estem veient els patinets. Però és que, a més, jo estic convençut que les guies internacionals, ara mateix, quan un està buscant informació de València, què s'ha de fer, com se mou, jo estic convençut que una de les primeres suggerències que li fan és que pot llogar una bici, que és la forma més adequada, més ràpida, més fàcil de moure's i de visitar la ciutat. I se nota perquè vegem cada vegada hi ha més grups de turistes i més gent llogant bicis a la ciutat i disfrutant de la nostra ciutat, perquè també tenim una de les millors ciutats al món, perquè ho tenim tot. Tenim un parc natural, tenim un jardí del Túria, que és una de les nostres marques molt visibles, del qual podem estar orgullosos, és el nostre Central Park, no? Després la muntanya, tenim l'Albufera, el Saler, tenim una història mil·lenària, i aleshores la gent ho aprecia molt, i ho aprecia molt perquè se pot moure en una ciutat molt compacta que no és molt gran. En la bicicleta en mitja hora arribes a tots els cantons de la ciutat, i la veritat és que se nota. Jo veig que tu vens donar exemple total, no? Sí, jo sempre. Bueno, jo des que vaig a plegar ací, en l'any 2000, este juliol he fet de 9 anys, pues la primera cosa que vaig fer és buscar-me una bicicleta. I sempre l'he usada perquè era la forma més ràpida, més eficient i més natural d'anar per una ciutat que és tan plana, que té un clima magnífic i que és molt compacta, no? Les distàncies són molt curtes. I no he deixat d'anar en bicicleta perquè és la forma més còmoda. Moltíssimes gràcies, Josep. A vosaltres, i un plaer, i disfruteu, i fem aquesta tasca de promoció de la ciutat de València, que està fent història i està marcant el rumb de com s'ha de moure les ciutats espanyoles. Pues, com heu pogut comprovar, València és pionera en aquests panells que compten totes les persones que passen per ací en bicicleta i en patinet elèctric. Això convertís a València en una ciutat més sostenible, en més contaminació i per a gaudir més encara de la nostra ciutat.